explicar un acudit. És l'última. No responc de l'acudit. És terrible explicant acudits. Diu, Pepet, que saps qui s'ha mort? Diu, qui s'ha mort? Diu, el mossèn que ens va casar. Diu, qui la fa la paga. Bueno, ens anem acomiadant ja, estem a la recta final això. Fa una nit clara i tranquil·la, hi ha una lluna que fa llum. Els convidats van arribar i van omplint tota la casa de colors i de perfums. Heus de cinc, la Blancaneus, en Pulgarcito i els tres porquets, el gos Snoop i el seu secretari, la Mini i en Sinbad, en Pokémon i en Digimon. Oh, benvinguts, passeu, dels foscors en farem un, de casa meva és casa vostra, si és que cases d'algú. Hola Caimito i Doña Urraca, en Garfanta, en Barba Azul, en Satanàs, Cor Petit, en Musculman i l'Spiderman, i la Monachita en Patina, la senyora Marieta de l'ull viure amb un soldat, els Reis d'Orient, Roberto Alcázar, Papà Noel i en Donald, no, Pato Donald, no l'he compost, la Pepa Maca i Superman. Oh, benvinguts, passeu, dones tristors, en farem un, de casa meva és casa vostra, si és que jo. Cases d'algú. Bona nit, senyor King Kong, Asterix i Taxi Key, Massagran i Pedrin, l'home del sac i la Peppa Pig, en Pocoyo i l'Obelix, en Pinotxo fem la Monyos, agafats tots del bracet, i a la dona que ven globus, la família Ulisses, i el capitán Trueno en patinet. Oh, benvinguts, passeu, els tristos, farem un, de casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. I a les 12 han arribat la fada bona i la ventafocs, l'unicornio i el cisne negro, la bruixa calista i Mobili, i l'emperadriu Sisi, i el clarinet, i a l'Aina, i a la guitarra, mossèn Xema, la bateria, l'Eric Mas, el baix, el Jordi i els teclats, la Maria i a l'altra veu la Cira i a l'altre cantó l'Alba i a les llums en Rubén. Oh, benvinguts, passeu, i a les tristos en farem un, de casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Passeu, potser no hi falta ningú, o potser sí ja m'adono que no més. Tan sols hi faltes tu, també pots venir si vols, que esperem
sunshine, let's the sunshine, the sunshine. Oh, mi hermano. Bueno, nosaltres el que teníem... Víctor! Alegria, alegria! Hola! No me l'adiu, més agraït. Doncs ho teníem... Més o menys, això és el que hem compartit aquesta setmana. No sé si falta alguna cosa, em deixo alguna cosa.